Hola, sóc la Montse Marcet i sóc llibretera. Lectors al Tren és un projecte amb el que trec els bons llibres de la llibreria. Escoles, centres cívics, centres de psicologia, biblioteques... que necessiteu o vulgueu treballar una temàtica o matèria a través dels llibres i àlbums il·lustrats, em demaneu el tema i jo us busco, selecciono i trio els llibres i us els vinc a explicar a casa vostra. Els mirem, comentem i contrastem, i els que us agradin, us els venc. La TV Animalista em va demanar que preparés una maleta de llibres que parlessin d'animals des d'una perspectiva ètica. El capítol de la maleta d'avui és Coneguem-los, un món per descobrir, on coneixerem doncs, els diferents animals i sabrem com viuen. En aquest capítol us explicaré un parell de contes. El més espectacular és aquest que es diu Simios, del Martin Jenkins, il·lustrat per Vicky White. Aquest àlbum ens ensenya els diferents tipus de simis que hi ha en el món i ens parla de 5 tipus de simis. Veiem l'orangutan amb uns dibuixos realistes preciosos, on ens ensenya com viuen en comunitat, el que mengen, com es relacionen, les relacions pares-fills entre els altres animals doncs, del seu clan, els ximpanzés, uns dibuixos super, super espectaculars que sembla que estiguem enmig de la rotllana d'aquests animals, el bonobó, que és el quart simi que ens ensenya i que ens explica doncs, les seves característiques. I al final de tot, per donar-nos també una mica de sorpresa abans, després del goril·la, ens diu... Tots aquests simis els coneixes? I diu, però tu també ho saps, que ets un simi? Molt espectacular i molt didàctic. Un llibre que, a més, ens situa en el planeta on viuen cada una de les espècies. I l'altre que us explico d'aquest bloc és l'Estela Lluna. L'Estela Lluna és la història d'un ratpenat. És poc habitual trobar en un conte o en un àlbum il·lustrat una història que ens parli d'un ratpenat. Tenim aquesta tendència, doncs, a vegades, a tenir una mica de repelús, depèn de quina mena d'animals. Hi ha gent que li passa amb les serps, amb les formigues, amb els escarabats. I un dels avantatges d'aquest llibre que ens parla de l'Estela Lluna, perquè és el nom que se li dona a aquest ratpenat, és que aprenem doncs, a veure com viuen, que són uns animals absolutament encantadors, i amb aquesta història doncs, una mica tendra, una mica divertida, amb un toc d'humor molt ben trobat, aprenem doncs, a valorar aquest animal una mica desconegut. I a més, al final de tot el llibre ens explica una miqueta doncs, de característiques i coses que puguem aprendre d'ell. Però, sobretot, el que m'agrada d'aquest llibre és que és molt divertit, que ens fa riure i que ens apropa a aquest animal tan particular.